El llibre aquest, Passeig d'hivern, va resultar que un dia a Calonge, cap a finals de l'estiu passat, vaig veure en un passeig que hi ha totes dues fileres de pollancres, va parar cap al mar, vaig veure una placa, la que hi ha als carrers, que deia Passeig d'hivern. O sigui, quin nom tan maco per un poema. I així és que vaig arribar a Girona i vaig escriure un poema, un senzill poema que és el que encapçala el llibre. Després tenia molts altres poemes, que volia fer un recull, que parlaven de temes diversos. I vaig posar el títol genèric de Passeig d'hivern. Llavors el llibre comença amb un passeig que ve a ser com el meu passeig per la vida, que al final, aquell passeig, al final de la doble filera de pollancres anava a parar al mar. El mar com una metàfora, com el final no el final de la vida, sinó l'etapa que vull aconseguir a la vida, com una espècie del meu violí d'Ingres, diguéssim, que va parar al mar. El mar, per mi, també és un tema essencial en els meus poemes. Tinc llibres enters parlant del mar. I llavors vaig fer tots els altres temes que hi ha, a part del passeig d'hivern, anaven a complementar el recull, que consta de 2 parts, i per no equivocar-me, com li passen a l'alcaldessa de València, que no em quedi en blanc, com l'alcaldessa, m'he fet una mica xuleta. Vinga, va, et deixo. Perquè hi ha una cita o una endreça de Víctor Bataller, que l'admiro molt, un poeta molt bo, i diu: camino i vull recordar com era tot allò que no va ser sempre. O sigui, aquestes petites 4 paraules d'aquest vers de Víctor Bataller em van donar entrada en la primera part del llibre. Després, una altra, que també m'ho he apuntat perquè, esclar, estàs aquí nerviós i se te'n van les paraules. Existeix en nosaltres un temps que salvem de l'oblit i potser també de la memòria. Això és de Susana Rafart, una poeta que també conec personalment i l'admiro molt i moltíssim. Aquest poemari parla del pas del temps passat, dels records, i ja des de la perspectiva dels meus anys puc veure la vida d'una manera potser diferent que la gent jove. He sigut una poeta tardana, perquè vaig començar a 70 anys a escriure. Em vaig jubilar de mestre, que és la meva professió, em vaig jubilar als 65 anys, vaig estar uns 5 anys que no trobava la meva... Sí que llegia molt, llavors em vaig posar a llegir molta poesia, molta. Els meus autors preferits, entre ells Vicenç Llorca, Margarit, Montaner, Àlex Susana, en fi, molts, Txema Martínez, Pàmies. Tots aquests jo els anava fent una espècie de blog, i al final, després de 5 anys de només llegir, vaig començar a escriure. Ja tenia 70 anys i vaig començar a enviar amb diversos concurs, convocatòries, i vaig tenir la gran sort que ja de seguida vaig tenir algun premi. No tan important com aquest d'avui, he de dir la veritat, però vaig tenir algun premi que també em va fer molta il·lusió, entre ells un del Masnou, que em va fer moltíssima il·lusió també. Tractava el mar, tractava el temps, tractava la memòria, la música. Tinc molta i molta poesia sobre música i sobre el silenci, que també és un dels meus temes que em colpeix. I després no sé què més dir, perquè no, ja... està bé, només una pinzellada.